El poder viatjar ens ha permès visitar ciutats que no havíem vist, conèixer coses noves, aprendre maneres de fer diferents a les nostres, viure experiències que havíem vist a la televisió, però que potser no hauríem viscut mai en estar en un entorn diferent al nostre, ja sigui país o ciutat. Poder veure monuments, festes, platges, cases cova, espais d'oci, tastar plats típics, veure coses noves, i tot això ens agrada molt. Ens crida l'atenció explicar-vos. Jo vaig anar a Granada. Em va fer molta il·lusió menjar i viure en una casa cova. I també vam anar a l'Alhambra. Va ser una mica avorrit perquè estava plovent, però si torno a anar sense que plogués, podria ser bastant més divertit. Jo vaig anar a Cádiz i a mi de Cádiz em va agradar que el menjar està molt bo i tot és peix i que sempre estan de festa. Jo vaig anar a València i vaig veure els treballs artístics que eren les falles i que es cremen en una nit especial, amb molts petardos que comencen amb la mascletà. A mi el que més em va agradar a Galícia va ser anar a la catedral de Santiago de Compostela i menjar el marisc, que està boníssim. Jo el que vull explicar és una cosa que em va passar al meu càmping de Calella, que va ser que van posar unes activitats i una d'elles era un concurs de ball. I justament ho vaig guanyar. I això em va emocionar molt perquè m'agrada molt el ball. Jo vaig anar a Mallorca i el que més m'ha agradat és l'ambient i les platges, com per exemple a Calafiguera. Han estat experiències i cultures per explicar-les a tothom. Amics, coneguts i familiars.